Bon dia i benvinguts. Jo soc la Sílvia Cortés i us presentaré el meu projecte de final de carrera que ha estat dedicat al disseny d'una interfície gràfica d'usuari per a la cerca d'imatges basada en imatges. L'aplicació l'hem batejada com a GOS, que són les sigles de Graphic Object Searcher, i el projecte ha estat tutoritzat pel professor Xavier. Aquí veiem els punts que repassarem durant la presentació. Primer farem una introducció, després parlarem dels punts més importants de l'estat de l'art, veurem quins són els requeriments i l'entorn de desenvolupament que necessita l'eina per funcionar. També parlarem de com hem plantejat el disseny de la interfície gràfica i, per últim, parlarem una miqueta del futur del GOS i les conclusions. Bé, doncs, com tots sabem, actualment hi ha un gran volum d'informació, especialment contingut audiovisual, que cal gestionar d'una manera eficient. Com ho podem fer això? Doncs, en principi, hem de poder organitzar, ordenar, classificar tota aquesta informació i, en segon lloc, l'hem de poder trobar i recuperar quan la necessitem. La iniciativa I3 Media és un projecte d'àmbit estatal que precisament es dedica a investigar i desenvolupar tecnologies per a crear continguts de forma automatitzada. Dintre d'aquest projecte intervenen tant empreses del sector audiovisual com Mediapro o la Corporació Catalana de Mitjans Audiovisuals i també universitats i centres d'investigació. Dintre de totes les tasques que abarca aquest gran projecte trobem la implementació de tècniques per anotar, indexar i recuperar contingut. El GOS vol ser una eina de suport per a aquest tipus de tècniques i concretament serà una interfície gràfica per a un sistema de recuperació d'imatges basada en el contingut. Aquest tipus de sistemes són coneguts com a sistemes CBIT, que són les sigles de Content Based Image Retrieval, i generalment fan servir la tècnica de consulta amb exemple. Aquesta tècnica el que ens permet és, a partir d'una imatge de consulta, poder recuperar imatges similars que estan allotjades en bases de dades de gran volum. Aquest tipus de cerca és molt més eficient que la tradicional cerca textual, ja que ens permet trobar imatges a partir del seu contingut visual. Si nosaltres tradicionalment buscàvem imatges a partir de paraules claus, necessitem aquestes paraules hagin estat associades prèviament a la imatge. En canvi, si tenim una imatge similar a que volem trobar, doncs possiblement ens sigui molt més fàcil recuperar la informació. Quin paper juga la interfície gràfica d'usuari en aquest tipus de sistemes de recuperació d'informació? Doncs la interfície gràfica és el punt d'unió entre l'usuari i el sistema de cerca. Nosaltres, com a persones, no parlem la mateixa llengua que la màquina. Necessitem una espècie de traductor que faci arribar al sistema de cerca la nostra petició. De la mateixa manera, quan el sistema de cerca ens retorni els resultats, aquesta interfície ens les interpretarà i les mostrarà a l'usuari perquè les vegi d'una manera més còmoda. Dintre de les ciències documentals, aquesta interacció entre home i màquina ha estat estudiada per la disciplina Human-Computer Interaction. Aquesta disciplina es dedica a analitzar i a intentar millorar la comunicació entre els usuaris i els sistemes de documentació, que avui en dia estan ja tots informatitzats. Aquesta disciplina ens diu que la forma que presentem la informació a l'usuari és molt important, ja que determina el grau de satisfacció que té l'usuari quan fa servir l'eina i també, en definitiva, l'èxit que tindrà l'eina, perquè veurem que la interfície el que tracta és la informació clau per fer la cerca, què es busca, on es busca i com es busca, i depenent de l'interlocutor a qui hagi de buscar aquesta informació, la resoldrà d'una forma o d'una altra. Tot i aquest aspecte és molt important en aquest tipus de sistemes, no ha estat un àmbit gaire desenvolupat ni treballat en els projectes anteriors en sistemes de viu. Aquests projectes sempre han estat més orientats al punt de vista tècnic i dedicats al desenvolupament d'algoritmes per fer el càlcul de les cerques. Dintre de l'anàlisi que hem fet sobre les interfícies existents actualment sobre sistemes de vir, hem trobat que hi ha dues tendències molt clares, diferenciades, segons l'usuari al qual vagi dirigit l'interfície. Nosaltres hem catalogat aquestes interfícies, aquestes tendències, com interfícies comercials i interfícies acadèmiques. Les interfícies comercials són aquelles que estan desenvolupades per empreses i es destinen a un usuari no expert, estan orientades a negoci i són interfícies
interactives i molt usables, perquè necessiten que l'usuari se senti còmode fent servir aquella eina. En canvi, les interfícies acadèmiques són més complexes, generalment són desenvolupades a laboratoris o universitats i estan dirigides a un usuari expert en la matèria, que no li importa tant que l'eina sigui maca, sinó que tingui molta funcionalitat, que pugui treballar i desenvolupar les funcions del sistema de cerca i provar-los amb la seva interfície. Aquí tenim un exemple de cada tipologia i en la memòria trobarem un anàlisi més detallat de les més destacades que hem trobat de cada tipologia. L'objectiu d'aquest projecte ha estat desenvolupar una interfície gràfica per un motor de cerca que ja havia estat prèviament implementat en el projecte I3 Media. Què necessita aquest motor de cerca per funcionar? Doncs primerament necessita la ruta de la imatge de consulta. Això és molt important perquè necessita saber què ha de buscar. En segon lloc, necessita un arxiu de configuració on li passarem una sèrie de dades perquè el sistema sàpiga com ha de realitzar aquesta cerca. Per últim, també ha de saber el directori on ha de deixar els resultats obtinguts. Com recull el gos tota aquesta informació? Doncs l'usuari interactivament introdueix les dades a la interfície que s'encarregarà de donar el format a la crida que arribarà al motor de cerca amb aquests tres paràmetres. El motor de cerca farà la seva feina i retornarà una sèrie de resultats cap a la interfície. Les dades d'entrada i les dades de sortida són fitxers XML en format MPEG-C. Aquí veiem els continguts d'aquests fitxers. En primer lloc tenim el fitxer de dades d'entrada, que conté el tipus de criteri de fusió que ha escollit l'usuari per fer la cerca, els descriptors visuals, que també ha escollit, els pesos que ha atorgat a aquests descriptors, si aquest criteri ho permet, en el cas de ser pesos, l'espai de cerca i el número de resultats. A la banda de les dades de sortida obtindrem una llista de resultats que seran ordenats segons el grau de similitud amb la imatge de consulta i que contindran la URI de la imatge, que és la ruta identificadora, la seva posició en el rànquing de resultats i la puntuació que ha obtingut en el sistema de cerca. Actualment, el sistema ens permet dos modes d'execució, mode local i mode remot. Si escollim executar el gos en mode local, necessitarem que l'executable del motor de cerca estigui instal·lat a la nostra màquina. Si, pel contrari, volem fer el mode d'execució en remot, necessitarem un servidor web que ens doni aquest servei de cerca. Nosaltres ens connectarem via xarxa IP per poder realitzar les consultes. De moment, l'estructura que tenim de directoris i fitxers ha estat introduïda directament al codi font de l'aplicació. Això ens limita una miqueta la seva execució, que actualment està restringida a l'entorn Linux. L'aplicació ha estat desenvolupada en llenguatge Java i necessita un entorn d'execució 1.6 o superior per funcionar. Les raons per escollir el llenguatge Java han estat que ens permet crear aplicacions i programes independents de la plataforma per a que puguem fer servir en qualsevol sistema operatiu i a més ens dona una sèrie de llibreries que ens facilita la composició d'interfícies gràfiques. A més, la filosofia de treball de Java està molt orientada al treball en equip i això també ens facilita el poder treballar, poder elaborar un projecte dintre d'una iniciativa com és I3 Media, que està composta per diferents peces, i elaborar una arquitectura modular integrada en xarxa. Quan abordem el disseny de la interfície gràfica hem de tenir en compte tres punts de vista: la tecnologia que farem servir, la usabilitat de l'aplicació i el disseny gràfic que li aplicarem. Tot i que semblen àrees una mica aïllades, estan molt interrelacionades. Tot seguit veurem com les hem tractat dintre de la interfície. La nostra aplicació vol tenir un ús industrial i això vol dir que la tipologia que hem vist anteriorment d'interfície comercial i acadèmica no s'adapta en cap cas a la nostra aplicació perquè nosaltres hem volgut fer una espècie d'híbrid, un mig camí entre les dues interfícies, perquè ha de donar suport tant a les empreses audiovisuals, als seus treballadors, com també als investigadors del projecte I3 Media.